Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Moixa Mental presenta Les Indòmites. Una hora de ràdio eclèptica per gent de ment elèctrica. No eren prou productius ni assenyats, incapaços de deixar la disfuncionalitat aturada per atendre els rellotges. No sabien diferenciar un jornal d'un vespre en el plaer i en la lluna. Érem odiats i transferibles, amants i pobres. Tal volta ho teníem tot mentre ens obríem el cos i entre les cuixes regalimàvem la calma i l'enyorança. Hi ha algú a l'altre costat? Si és així, guaita pel balcó i mira com la normalitat transita pels carrers que hi ha al voltant de casa teva. She arrived all alone in some exotic town. Sexy lady, people say that she came from Rio or Singapore, where she had left a man she loved to death before she shot him down. Don't let her meet your man, 'cause he'll never come back. She's on every night for the delight. Lady in black, lady in black. What is wrong, what is right, she can't tell them apart. Watch out, watch out, watch out. She loves men, but she stabs them in the back. Watch out, watch out, watch out. It's no good trying to fight, she's so cool and so smart. Watch out, watch out, watch out. She left a blazing trail of broken hearts. Watch out, look out for the lady in bed. Don't let her meet your man, 'cause he'll never come back. Like a lady who keeps a little mystery in her life and puts some magic in yours. Look out for the lady in bed. She destroyed many men, but she never come back. She loves, she leaves, and she forgets them. Lady in black, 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 lady in black. Moltes gràcies. No fa falta, de fet, el mèrit no és nostre, de Joana Maria Borràs, la persona que està darrere el vidre i que ha fet que aconseguim gairebé 1.000 d'escoltes, només posant el seu nom en el títol del nostre capítol. Hi ha fans i fanses
d'en Licey i d'en Esperenque que estan allà dient no és vera, ara veureu que el pròxim capítol on surti una de les dues passarà les 1.500 escoltes o alguna així. Però res, no volíem dir això. Volíem dir que avui és 20 de novembre, dia de la memòria transgènere, on es recorden les víctimes de la transfòbia, com per exemple la menor que es va suïcidar aquest passat a estiu a Lloseta. És el dia de la consciència negra, no vos ho explicarem nosaltres, us ho explicarà Nadesiré Belalobede. És dia de la industrialització d'Àfrica, este país, dia universal de la infància, dia de la sobirania d'Argentina, de la revolució de Mèxic, dia internacional d'abraçar a un o una corredora, per favor, en lo que sua aquella gent, dia de dur calcetins rars, que és part de la setmana contra l'assetjament. Hi ha un problema, perquè... Hola, Mr. Esperenque. Hola. Oh, Mr. Esperenque, acaba de sortir. Hola, senyor Rac Negre. Hola, què tal? Avui venc que no sé què de dir. Doncs hi ha un problema perquè jo pensava que era des calcetins imparells, perquè clar, o pot ser estrany o imparell. Jo som dels calcetins imparells. El dia dels calcetins rars és part de la setmana contra l'assetjament. Que te'n poses? Un o tres? Exacte, sí. Com ho saps? Bueno, m'has dit, soc dels calcetins imparells, per tant, en el meu moment cercava, perquè tant un com tres tot hi té cabuda. És terrible, no hi penseu ara mateix. Avui també és el dia dels homes que es van passar tot el dia d'ahir plorant perquè no saben quin dia era ni quin dia tenen. El dia mallorquí de no saber què deim, mireu, ja fa una estona que ho estem celebrant, de ficar falques de demant no l'hem a pressió, de celebrar gairebé les 1.000 escoltes del capítol anterior i d'embotellar cerveses, per exemple, cervesa moixa. Bona cervesa moixa. No ficant només falques de Amant Nolem. Jo som en Joan Ciberxip, Amant Nolem, Padrí, Robot i Androide, i això són Les Indòmites, que no me'n recordava. És aquest programa que fem des de Moixa Mental, i que si voleu cercar qui som i què fem, moixamental.cat. Ala, dia 1 de desembre fem la presentació a la dimoniera, que no es diu la dimoniera, es diu Matt Island. Com? Perdoni? Què me dice? Doncs ara faré una celebració del dia de no sé ben què deim perquè estic mirant l'adreça. Si entrau a moixamental.cat/dates veureu que la propera presentació amb una foto perquè vegeu la façana després és dia 1 de desembre a Matt Island, com vos havia dit, que nosaltres li deim la dimoniera, a les 8 del vespre a Guillem i el mes 21 de Ciutat. Sí, bueno. Centralistes! Que és aquella cosa que està de vora a Transilvània. Que és on han de dur aquesta terrible visió. Haurà Moixa Mental, presentarem revista, posarem música de les Indòmites i podreu beure cervesa. Cervesa. I vermut, perquè tenen un vermut dimonier. Vermut dimonier, que això enllaça molt amb els de part de Gutenride, que era... Què era això que mos has duit, Mr. Esperenque? Perquè això només ho has pogut dur tu. Sí! Era Namanda Lear. Perdoni? Qui és Namanda Lear, me diràs? L'he duita perquè suposadament després ahir va ser el seu aniversari. Dic suposadament perquè tota la vida aquesta senyora ha jugat a confondre, no? Sí. És una ficció, no? És una ficció, sí. Data, lloc, nom i origen dels pares, llocs on se va criar, hi ha versions múltiples. Això és meravellós. Sí. És una musa de Namant Nolem que suposadament un dia està Catxes, un altre dia és una dona, un altre dia no se sap qui és. Clar, suposadament va néixer el 18 de novembre del 39 a Saigon i era filla d'un oficial de la Marina Britànica d'origen noruec i sa mare una dama d'origen asiàtic, xinesa, mongol. Ja posats a inventar-te que moli, no? Que el dia de 8 era el dia internacional de la gent que sobreviu a les pèrdues per suïcidi. Pèrdues per suïcidi?
Sorry for your loss? Com se diu? D'acord. Aquesta cosa. Descondol. No, de la gent que perd. D'haver perdut algú per... De que t'hagi suïcidat algú. La gent que sàpiga anglès sabrà el que estem dient perquè estem xerrant en anglès en català. Català-English. Clar, i com cantaven aquesta cançó de Lady in Black, diu, ella és la dama que manté el seu passat en la foscor. No hi ha res com una dama que guarda un pot de misteri a la seva vida. Xun, xun. No? Aleshores, hi ha altres versions que diuen que va néixer el 46, d'altres del 50, a Hong Kong, Singapur, Suïssa o fins i tot Transilvània. En el bar. Aquesta és bona. Suposadament va fer 88 anys, perquè és viva i encara en actiu, perquè a principis d'enguany una de les seves cançons va ser utilitzada com a banda sonora d'un anunci d'una colònia d'aquestes que començarem a veure ara, aquestes setmanes. Sí, però bé, una colònia, ja fa més d'un any que som una colònia, no? Ara ens han de fer anuncis també. Colònia. Què passa? Amanda Lear, suposadament el seu pseudònim, perquè el seu nom artístic li va posar, va dir en Dalí una de les seves històries que se muntava ell, també, que li havia posat ell, que ve d'amant del Dalí. Per això dic Lear, perquè si no, no sabria molt bé com pronunciar. En aquell senyor no li podria donar micròfon. Perquè varen ser grans amics, no? Se varen conèixer a París cap en els 70 no sé quants i varen ser inseparables durant 17 anys. Viatjaven junts, ella tenia casa per lligat. Vols amic? Sí. Usted, ¿quién es el señor? Una relació així que els van demanar moltes vegades per la naturalesa de la seva relació, però que eren amics i musa, artista, no? Retromusos. Ella ha estat cantant, pintora, actriu, model, va començar la carrera com a model, va posar per Paco Rabanne, Yves Saint Laurent, Coco Chanel, etc. no? I per en Helmut Newton, gran fotògraf. Sí. De moda, portades de Vogue i d'Elle i revistes així, no? I també era assídua de la vida nocturna londinenca i de París. Segur que te indica qualque cosa i crec que va per aquí. Clar, i portada de molt de dics, amiga de molt de músics. Pintora, com he dit, que fa poc també va fer una exposició dels seus quadres, feia collage també, actriu, de teatre en els darrers anys. Què més? I va escriure la seva biografia i una novel·la. Ha fet de tot, aquesta senyora. Superguai. Soc superfan d'aquesta senyora. Jo també no la coneixia i a partir d'ara ja soc fan incondicional. A més, té aquesta veu tan característica i un físic també molt potent. I és una moixa d'avió. Moixa d'avió! Perdoni? Està postulant de moixa d'avió. Perquè et dus una altra avui o en dus aquesta? No, ets d'avui. Aprofitant la data del seu aniversari o no. D'un dels seus aniversaris. Exacte. És molt guai, perquè també podria ser una indòmita. Tot el que has dit, aquestes característiques que has dit encaixen perfectament a ser una indòmita. Una indòmita! No? No ho sé. Bé, du secció, senyora? Aquesta era la meva secció d'acord. Moixes d'avió. Una altra secció que podria dur avui és llibres que potser no llegiré mai, perquè ara també s'està presentant la darrera pel·li de Isabel Coixet. Perdona, això és secció, no? La secció que d'un esperenque! Perquè cada dia és una diferent. Què passa? Que jo tinc un petit problema amb Isabel Coixet, és que me produeix una mica de... urticari. Rebuig. No sé, me posa així com a... És perquè és interessant i inquietant a la vegada, no? Jo crec, en la meva opinió. No, allò... No, perquè és un rotllazo i ja està, les coses se poden dir. No, és preciosista. Vull dir, cuida molt la fotografia, els enquadraments, els diàlegs, així. Però què me passa? Que tens impressió de que
s'ho mira tant que... Que s'oblida. No, que li lleva tot. D'acord. Vull dir, saps quan te passes escatzant el bonsai i només te queda un pal? Pues... Perdona. Nosaltres bonsai, que tenim una llimonera Aquesta és impressió bonsai... que tens Té ens espelis d'anar Isabel Coixet. Té 2 metres el nostre bonsai. És una llimonera de 2 metres, el nostre bonsai. 2 metres no és un bonsai, Joan. Sé que Mem, si jo li dic bonsai, és un bonsai. És un bon sai. Separat, no? Jo vos ho he dit, jo sé que ho he dit un parell de pics i tenim un número limitat d'històries, però la pel·lícula meravellosa que jo he vist de Nacoixet, que és Els amants, la vaig veure i vaig quedar com impressionat perquè els colors eren superintensos, no sé què quant, però hiperintensos. I era que ma mare amb el televisor que tenia en aquella època. I de sota, quan va acabar la pel·lícula, van començar els anuncis i tenien també els colors pujats. I vaig mirar la configuració del televisor i és que els colors estan a 122. Saturadíssims. I no he volgut tornar a veure aquesta pel·lícula perquè, clar, només tenia aquesta cosa. A veure, públic hi ha per tothom i nosaltres només podem donar la nostra opinió. No podem, diguem-se... La nostra opinió. Clar, o sigui, no és ni una crítica, és la meva opinió. Vull dir, No, però és que jo era una excusa per donar la meva. No t'estic rectificant tu, eh? No s'ha notat. És l'excusa de donar la meva opinió és un rotllazo. I ja està. És a dir, Isabel Coixet és un rotllazo. No passa res. Clar, què passa, però? Què passa? Que ha sortit la pel·lícula? Que jo crec que sí que sap triar històries. Ara després no les sap contar, però sí que se les sap triar. Clar, però és que precisament aquesta... I Però està al llibre... Si veus el tràiler, jo el vaig mirar un poc per damunt. El tràiler bon. És de la pel·lícula que s'estrena ara, que està presentant ara. No de què, sí, a on? Com a on? Sí. Vos arriben trailers així a la babalà? A mi sí, clar, no t'arriba, no te passa a tu. Perdoni, A mi de però... vegades m'arriben de l'èter, fora estar connectat a internet ni res. Jo també. Jo de l'èter. Ja de l'ètit, de l'ètol... Però també escolt la ràdio, que és una cosa que és molt bona i que tothom hauria de fer. He sentit diverses entrevistes d'ella i he vist el tràiler, sí. D'acord. I què passa? Que dius, dic, ara tens la necessitat no de veure la pel·li, sinó de llegir el llibre. Clar. Perquè està basat en un llibre de Sara Mesa, no la coneixia, sabeu, és una autora madrilenya bastant prolífica, té bastant de llibres ja publicats, també de poesia, amb un munter de premis. Sí, sí. I és un que se diu Un amor, ni tan sols és recent, perquè ha publicat més després. I dic, ostres, he de llegir aquest llibre. Encara no l'he llegit, per això està a la meva secció de llibres, que tal vegada no llegiré perquè no sé si tindré temps. La sinopsi? La tens aquí. No, sí, és una lota que deixa la seva vida, ho cont breument, perquè jo t'he dit que el vaig mirar un poc sense ganes perquè no me volia enterar de gaires coses, perquè sabia que no la veuria. Ella se'n va viure a un poble, se compra una casa, un poble que viu molt poca gent. La casa és un desastre, amb goteres, i té com a l'hostilitat de tots els veïnats. N'hi ha pocs, però és tot molt hostil. La majoria són homes, i hi ha aquest rotllo opressiu i agressiu d'un home que te vol explicar massa coses, no? Saps? Ahir van tenir un dia. Que ho sapigueu. No sé, dic, l'han de llegir. Han de llegir Un amor de Sara Mesa. I ja l'has posat a la llista i tal. Està a la llista. Perfecte. Doncs ara podríem fer una secció o escoltar una cançó. Yeah,
acabat la tranquil·litat perquè això era Unglued de Stone Temple Pilots, banda de grunge formada a San Diego el 1989, just un any després de que nasquérem. Banda formada per Scott Weiland, els germans Gene and Robert DeLeo i Neric Krutz, amb moltes consonants. Això mos recorda... No tenim cap pregunta al respecte, sinó que mos fa només sentir un poc més vells de lo que érem ahir. Però el que sí que podem fer són preguntes absurdes! Perdoni, com? Diu? Perquè no l'he sentit molt bé. Atenció, si fóssiu un lluitador de lluita lliure, quin seríeu? De lluita... Pensava que anaves a dir de sumo. Potser de sumo, sí, ja. Sí. Te coneixes cap nom? No! No, perquè ara m'hagués deixat flipadíssim. Perdona, en Nutcracker, en Wings Chicken... Ultraman? Ok. Me pareix una resposta M'assembla. acertadíssima. M'assembla. Ara te diré en qui estàs pensant, crec. Sí, saps? Tenim un passat. A veure, un d'això de... Clar, jo... I've got this feeling coming on. És que jo no puc ser dos. Mem. És que n'hi havia dos que m'ha fet molta gràcia, que eren los sacamantecas. Perquè tenien una clau que un l'agafava i l'altre li se tirava amb el cul damunt del seu cap. I era molt divertit. No vull comentar res de la lluita lliure. Només jo diré que el meu que jo he triat és Musculman. Musculman! Era MM, com moja mental. Ultraman, no, Musculman. Està molt bé ser Ultraman. Però ni és lluitador de sumo ni res. Musculman. Que Ultraman sortia un nazi, ho sabíeu? No hem jugat mai a Ultraman. No, és Ultraman, Musculman, vull dir. Un dels personatges de Musculman era un nazi, en Serbàstic i tot, i antes se feia amic de Musculman, era un... El manga és l'univers del còmic. Un beset i del punyat. I... Si fóssiu una eina, quina seríeu? Una aixada. Jo un tornavís amb moltes puntes. Jo seria estampó de clonar. Os he engañado, hemos sido engañados. I si fóssiu un fluid, quin seríeu? Estocàstic. Què? Un fluid estocàstic. Fluid estocàstic? Sí. Què? Ara necessit fer una cerca, però no puc. És una marranada? Sí. D'acord, gràcies. Senyor Negre? No puc contestar en aquesta pregunta. D'acord. Perquè m'ho censuraran. No vendrà d'ara. Bé, jo seria horchata. No, vermut. No, Blandy Blue. Blandy Blue és un fòssil, anava a dir jo. Blandy Blue amb purpurina. Recordeu que la purpurina està prohibida. Sí, En el Blandy Blue o en general? En general. Per què? La van prohibir a principis d'enguany o de... En sèrio? Sí. Jo per què no m'he entrat d'aquí? Perquè no escoltes les indòmites. Ui, perquè no escoltes la ràdio. De fet, ara un mercat negre, un mercat il·legal, perdoneu, de fer trapis de purpurina. Això. Purpurina. Gràcies. Jo entenc de fútsia. Si fóssiu una barriada, quina seríeu? Són cotoner. En sèrio que m'estàs demanant allò, quina barriada? Però no diu de bon. Però no me'n conec cap. Si no me'n conec de Palma, imagina't d'altres bandes. Vale. M'agrada com a resposta. Santa Catalina ja seria. Aquesta no vos l'esperàveu. Que és com un poc independent, però no gaire, i plena de suecs. Santa Caterina. Sí, en sé una. Quina? No, només sé una d'això, allà on hi ha les fletxes, que és el nom? És casc antic. No. Cana baix. Cana baix, això, cana baix. Jo seria cana baix, perquè cana amunt sempre m'ha fet com a rabi. Si fóssiu de dretes, franquistes o tinguéssiu un cúmul de microplàstics en el cervell, quin esport vos agradaria? Esnifar Blandy Blue. Però bon. Exactament, però bon. Senyor Negre? Sí, jo no és que només ho seria, sinó que clar, faria de port nacional, que seria... borraria tots els altres esports i només quedaria aquest. Que seria, a menys que se fa més carajillos, perquè no seria carajillo, a les 11 del matí en el bar del poble.
I això seria l'únic deport nacional de tot. En el meu cas, jo crec que l'esport seria los toros y pagaren bé. ¿Qué me miráis? Es que me habláis en polaco, yo no me entero de las preguntas, hombre, ya. Bueno, però pagant bé ja ho és esport nacional, no? No pagar bé. Ara podríem fer una cançó o sentir uns meravellosos consells com aquests. Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. A vegades, les dones vivim situacions complicades en les nostres relacions i no sabem on demanar ajuda. Coneixes el Centre d'Informació de la Dona? El CIT és un servei gratuït dirigit a les dones que ofereix informació, orientació i assessorament i que de manera prioritària atén els casos de violència masclista. No ho dubtis, contacta amb el 971 598 205. Responem contra les violències masclistes. Direcció de Famílies, Consell de Mallorca. Notícia. Els millors preus arriben a Eroski. Descobreix més de 800 productes del teu dia a dia, senyalitzats amb el millor preu, com el plàtan de Canàries i GP. El quilo a només 1,59 €. Eroski, amb tu. Aigua dolça per a gent salada, a la vostra oficina o a casa. Tres Globs és un projecte d'emprenedoria social de Tres Salut Mental, aigua de qualitat, local i que afavoreix la inserció laboral de persones amb malaltia mental. Trobareu més informació a www.aiguatresglobs.org. També podeu telefonar al 971 0901 94. Si voleu escoltar rock and roll, pop, folk, country, punk, reggae, música experimental, new wave, música ètnica, ambient, escolta Copinya de Volta Verd, un repàs conscienciós i vertiginós a la música del segle XX. Cada dilluns, dijous, dimarts i dimecres, de 10 a 11 de la nit, a Ona Mediterrània. Amb la teva ajuda seguirem fent ràdio en la nostra llengua. Fes-te soci d'Ona Mediterrània per 4 € al mes telefonant al 971 100 222 o a través de la pàgina web www.onamediterrània.cat. Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Ona Mediterrània. Segueix-nos a moixamental.cat. Envia-nos missatges d'odi i amor a moixamental@gmail.com.
I aquesta meravellositat que, senyores i senyors, senyoris i senyors... Bueno, pues aquesta és una cançó de Tovelo. Perdoni? És molt divertit el nom, perquè si el catalanitzes és Toveló. És Tovelo, que és un... Sabeu que en Menorca diuen tuvoles a les tabeoles? Clar que sí. No. Ai, perdó, segueix, ara quan me vengui... I àlbum Hàbits, sí. I el tema se diu State High, que això és un remix de la cançó d'aquest artista. El nom de l'artista se diu Eva Tova Elsa Nilsson. Me'l pot tornar a dir? Te'l puc tornar a dir perquè darrerament duc uns noms que no els sap dir ningú. No se saben ni dir ells quan se diuen ells els noms. Eva Tove Elsa Nilsson. Sí. Això és perquè no han conegut en Dali. Clar. Bueno, com podeu imaginar, és sueca d'Estocolm, i la cançó m'interessa perquè és una cançó que t'enganxa, però lo divertit és que és considerada l'artista pop sueca més obscura per la revista Rolling Stones. Ok. Més obscura? Sí. En quin sentit? En el sentit ampli de lo que és la paraula obscura, de les lletres, de la seva... Només perquè Filmin estigui plena de sèries de crims que no veus la llum i te diuen bon dia, bé, anem a fer el berenar. El berenar de quan? De vespre? No, si ara mos aixecam. Què dius? Però si encara és fosc, fa fosc, què és esto? Bueno, bàsicament, la cantant aquesta, o la compositora, clar, comença a fer grunge i clar, de jove, aleshores la seva música pop està influenciada per aquest estil. Lo interessant és que a part a Suècia se la tilda de la noia més trista de Suècia. Ok. I és perquè les seves lletres solen ser autobiogràfiques i solen ser bastant denses. En aquesta, per exemple, és dels hàbits que tenia de cada vegada que sortia que fa una trompa. Té una sèrie de Filmin, aquesta dona? No en tenc ni idea, perquè només he cercat la seva part musical, però llavors me sorprèn, com en David Lynch, que l'altre dia m'ha sorprèn que també fa música, a part de pintar i de tal. Diuen, no me'n recordo quin era l'actor o l'actriu, que passava per casa seva i li va dir, escolta, vine, que necessito opinió damunt no sé què quantes. I clar, està en la banda allà, en l'estudi, i té com un costat on fa música i un costat on fa cine i munta i coses d'aquestes. Clar, nene, que és Lynch, ¿sabes? No pot tenir un... Que pot fer el que vulgui. Hi ha gent que s'ha guanyat per fer el que vol. Sí. No? Sí. Nosaltres també. Sí, de fet ho estem fet, nosaltres estem vivint l'any de la moixa. Sí, de la moixa mental. Vols secció? Deu ser una secció? Duc una secció i li he canviat d'estidol. D'acord, és més fàcil de dir. No, el que passa que en lloc de tal volta, ara a partir d'ara serà tal volta ens va faltar l'oxigen al néixer. Tal volta ens va faltar oxigen al néixer! Per què cridant tota la secció? Bueno, tornem a repetir com cada setmana que aquí és l'únic que crida tu, si bé. No, jo no sé de què xerres. Qui mos dus avui? O què mos dus avui? Avui el tema va de colors. Ja sé que els heterocis no en tenen de colors, però com que aquí... 4. Bueno, però aquí se tracta de ficar-se en merders, pues jo he dut colors. Aquesta història comença l'any 2015. Era el 2015, Sicília. Bien. Però això fa 8 anys, no fa res. Clar, perquè és que la història comença en 2015, que és quan comença aquesta història perquè dura un parell d'anys. El meu net ja ha anat. Quan un artista anglo-indi, que s'anomia Anish Kapoor, Anish Kapoor, amb una col·laboració de l'empresa científica Surrey Nanosystems, aconsegueix crear un material que absorbia el 99,965% de la llum. Boníssim. És a dir... Però quin... Sí, continua. Té moltes preguntes ja. Jo vaig accelerat, m'he deixat tranquil, m'he deixat beure cafè, Espera que després entendràs més, perquè la història és la bomba. Aquest material
el van anomenar Vanta Black, amb Vanta, amb B baixa. I llavors, en aquell moment va ser considerat el negre més negre del món. En principi aquest material va ser... Avui és el dia. No, avui ara seguirem amb la història. Aquest material es va crear per un ús d'enginyeria, però Nanish, que va veure potencial, el va portar a l'art i ell va crear obres amb aquest material. No? I al principi tot van ser alabances i bon rotllo, fins que van decidir inscriure els drets exclusius per l'ús artístic del color només en favor de Nanish. És a dir, que ningú més podia fer cap obra amb aquest color. Aquest individu li han trencat les cames 2 pics al mango, ja t'ho dic ara. Bueno, li van fer més coses, més divertides, sabràs. Clar, se va formar un follón de campionat, com vos podeu imaginar. Se va a ver un follón que no sabe a dónde se ha metido. Ya que... ¿Cómo que no puedo usar el negro este, César, yo soy artista. Señor. Que cierre por fuera, por favor. Por favor. Ja que, clar, s'impedia el lliure d'un color de manera explícita, perquè moltes altres èpoques passava que per raons econòmiques o qualsevol altra història... Tu te pots pagar. Tu te clar, pots pagar. Però, ponte de clar, però en el 2015 pues, se suposava que això ja s'havia passat i no va ser per un mòdic preu que tots els artistes podien emplear gairebé tots els colors o se'ls feien ells. Vale. Però la història té un gir. No, i és molt divertit. Clar, la comunitat artística reacciona, però el cas més interessant el protagonitza en Stuart Semple, que era un altre artista britànic que va dir tus cojones. En Stuart Temple va idear un pla que ningú havia pensat fins aquell moment, perquè l'única feina era donar-li palos en en Capur i en Capur deia, a mi que m'ho contau. Aleshores, el que fa el tipus és crear un color nou, que li va dir The Pinkest Pink, el rosa més rosa del món. Però la idea no era crear només un color, sinó que anava un poc més enllà, i és que Stuart va posar el color a debat de tothom, menys d'una persona, que ja us podeu imaginar qui és. És que té les cames trencades 2 cops. Efectivament, és el gilipolles aquell de Nanish Kapoor, ¿vale? I la clàusula de compra versava en afegir aquest producte al vostre carret confirma que no és Nanish Kapoor. De cap manera està afiliat a Nanish Kapoor. No està comprant aquest article en nom de Nanish Kapoor o associat de Nanish Kapoor. Fins on vostè sap, informa i creu, aquesta pintura no arriba dels mans de Nanish Kapoor. Havies de firmar aquesta clàusula per comprar el color. Però va més enllà. Clar, Pinkest Pink va ser un èxit perquè, clar, la comunitat se va tirar a favor i perquè fos un èxit i que a més de repercussió i tot el rotllo. El que passa que un dia, com no podia ser d'altra manera perquè tampoc no és que tingués molt de marc legal aquesta clàusula, sinó que era més una acció reivindicativa, Nanish Kapoor penja les seues fotos en les seues xarxes un dedos impudicus pintat de Pinkest Pink amb un pot de vora. I ara ve la part interessant de veres. I és que, emprenyat com una mona, l'altre artista, després de rebre centenars de missatges i cridades d'altres artistes del món que li demanaven anem a fer una resposta en els gilipolles d'en Kapoor, se va posar mans a sobre i va crear el Black 2.0, que era la pintura acrílica més negra, tan negra com el Vanta Black, però disponible per tothom, menys per Nanish Kapoor. I a partir d'aquí va crear el Black 3.0, el Diamond Dust, que és la pintura més brillant de les brillants. El Mirror, que és la pintura cromada de tipus més mirallosa del món. El White, la pintura acrílica més brillant del món. El Gold, l'or més or del món, entre d'altres. Totes i cada una d'aquestes pintures la pot emprar fins a tothom menys Nanish Kapoor. L'altre dia està somiant que publicaven les neorondalles de cervesa moixa i moixa mental i que les fem amb Creative Commons, excepte pel cap de fava aquell que s'ho copia tot i ho posa com a copyright seu, que ni tan sols me'n recorda com punyetes se diu, però si mos estàs escoltant que no, perquè ets un canella com tothom sap, però sí que doncs punyar del seu nom. No. Sí, el capullo més capullo del món.
Una punyà i una punyà. Bueno, pues... No ha acabat. No, que havies acabat ja. tancaré la secció dient una sola cosa curteta, que és que avui en dia la clàusula anticapur està vigent i el negre més negre és un material que va treure fa relativament poc el MIT, que és un color que absorbeix el 99,995% de la llum, que si no l'heu vist és un horror còsmic d'aquest. Sí, és una cosa super rara. Cuchulululu. Els creadors científics aquests van comanar l'artista, que també és interessant aquesta dada, diu Monestrebe, una obra feta amb aquest color del Smith. L'obra en qüestió se titula La redenció de la vanitat i és un diamant de 16,78 quilats valorat en $2 milions recobert d'aquest material. I el que passa és que el diamant no se veu, perquè li posen una tela negra darrere i només se veu l'estant, desapareix la pesa. Li van demanar més si feia referència en Capur el títol, perquè clar... Capur, què conya Capur, man? I bueno, varen desmentir que el títol aquest de la redenció de la vanitat fer referència en Capur, però bueno, jutgeu vosaltres si ho fas o no. No és aquella pintura que se crea, que s'ha de cultivar? Quina? És una d'aquelles. La negra més negra bueno, lliure, excepte en Capur. Està fet en nanotubs de carbó, és una cosa I molt és aquesta, se cria, se cultiva com si fos un fong i va com a... Pot ser, no ho sé. L'únic que sé és que, per exemple, tu pintes amb això i és... una pintura tridimensional pareix plana perquè clar, no fa no hi ha profunditat, i no fa ombres. Relleu, se perd completament. Ja estàs. Sí. Com aquesta secció, no? Ja aquí fins aquí, la secció de... Pausa dramàtica? Sí, avui l'havia de dir. Tal volta ens va faltar l'original d'això. Doncs crec que podríem fer uns consells, una cançó o... Paraula de la setmana. Moltes gràcies per Anca Gravada. És rar veure't i sentir-te. Ventriloquia. No ets la paraula. Anava a dir, aquesta és la paraula que dius. T'anava a dir, perdona, un pont d'introducció, com a hola, som de Perenque... No, que això és el que faig. Jo xer, però ho sents allà. Clar, heu de venir a l'estudi per veure la sensació aquesta, perquè si no no és tan impactant. Bé, has duit la paraula? Esclar. I la paraula és? Corsacà. Perdoni? Corsacà. És un tipus de temàtica? Causar en un ésser vivent una minva de la humitat interna que li cal per viure ofenós. Ferir d'una emoció intensa que lleva energies o vitalitat. I la tercera, només en té tres, és consumir-se. De pena, de treball, d'enyorança, etc. Si fossis me to people, no podries corsegar-te de feina. M'agrada molt aquesta darrera secció. És curiós, de treball. Corsacà. I l'etimologia, aquí no mos hem romput massa cap. Exacte, diu compost de co i secar. Literalment, secar el cor. El cor. Clar, és que seria com una paraula japonesa que agafen diferents kanjis per crear una altra i alemanya. I alemanya, perquè té un corsacà. Corsacà. O francesa, jo visc entre Cecília i Corsacà. Oh, dear! Que lo echen, por favor, ahora! No li ha fet ni gràcia ni a Joana Maria, que se pixa tot el programa. Joana Maria ha dit, jo no sé què ha dit perquè està cridant. Hi havia un senyor cridant-me en el costat i he vist la Joana Maria que movia els llavis que sí existeix, jo vos ho promet. Per cert, teniu, si vos interessa descobrir que sí que existeix de veres, a les nostres xarxes socials penjarem un vídeo. Xarxes socials? No en tenim cap, no. A Instagram. Senyor Negre, ha duit paraula? Sí. Que és per lo que hem vengut avui. Sí, la paraula no m'agrada, però de bon bé m'encanta aquesta paraula. Etziac. Etziaga. M'aduis unes paraules molt rares. No, m'encanten les paraules en zetes. Unes paraules molt rares. Jo no vos entenc quan xer. Aziago. No vos entenc quan xerrau. Etziac, però m'agrada molt.
I què vol dir? Perquè jo no t'entenc. Infaust, vale? És el mateix que infaust, però m'agrada molt d'on ve, perquè les seves etimologies del català antic epsiac, provenent d'egipciac, i aquest del llatí aegyptiacus, que és egipci, clar, i és aplicat antigament a certs dies infaustos o perillosos segons teories dels antics astròlegs egipcis. Wow. Si no era ja prou haver de cultivar un color, ara ja tenim los signos egipcis allà, asiagos. No, però me resulta curiós que una paraula evolucioni des d'aquestes èpoques i que arribi en els nostres dies perquè significant el mateix. Doncs que jo sembla que ara s'ha acabat. Ara sí que s'ha acabat la tranquil·litat, perquè jo duc parell. I ara tindrem un problema que no sabe dónde s'ha metido. Perquè, mira, parell, sembla una paraula de lo més normal, però jo no vos entenc. Com que parell o tres? No. Comencem. Què significa parell? Un. Conjunt de dues coses, persones, animals de la mateixa espècie. Que l'altre dia mos varen dir, un parell són dos. Doncs no, avui un parell són quatre. Per què? Perquè dos. Dialectalment, que ara xerrarem d'això, un parell significa un nombre indefinit equivalent a alguns o cert nombre a Mallorca. I segueix. És un significat exclusivament mallorquí i d'una tal vaguedat que per als mallorquins actuals un parell tant pot ser 3 com 5 com 200. Respon a l'idea d'alguns o una partida. Però... perquè podeu dir, vosaltres només mirau el diccionari que vos convé. Que sí, que també. Però mirau el DIEC, mirau el DIEC, que no sé quin punt de diccionari és, però és oficial, ja vos dic, o el diccionari.cat i veureu que ja s'ha llevat el dialectal i ja també la gent diu lo d'un parell, perquè esperarem un parell de minuts. Vos sona un parell, no són dos. O esperarem un parell de dies. A que no són 2 dies? A que no? Home, ja un parell! Jo tinc un quadre que un parell, home, ja. Etimologia, del llatí, periculo, bé, té com a virgulilles. Com se diu virgulilla en català? No ho sé, però tu un tranquimàcin dins la bossa si n'has de menester un. Perquè no és periculo, és periculo. La darrera U sí, que és derivat no sé quina és aquesta abreviatura, de par, igual o parell. És a dir, que si són iguals és un parell. Hombre, ja. I s'ha acabat el conflicte. Un parell o 3 és un parell. Hombre, ja. Que jo escolto la gent i me'n vull. Hombre, ja. M'ha agradat molt aquesta frase de... Ja està bé, hombre, un parell o 3 són un parell. Bien, no sé, correctíssima. No? Correctíssima, vamos. És que ningú mos pot dir res. Hombre, ja. Bueno, ja està. Mos poden oferir tranquimacins, però dir-mos res no. Jo he deixat d'escoltar aquell programa perquè entre que no l'entenc i aquell home crida que no crida i després plora i no l'entenc i entra gent per la finestra que jo no sé qui són. Doncs no m'estranya gens. Anem a les votacions, perquè això és un desmadre. Queremos padre i padre. Molt bé. Bé, depèn. O madre i madre o padre i madre. Acceptam tot el parell de combinacions. Que alertau, que ara han començat a entrar la gent a les escoles a fer vives Espanyes i que jo crec que no era una era arriba, mem si arriba o no arriba, però... No, Joan, jo crec que eren dels altres. Atziac. Vos? Corsacà. Doncs jo votaré per ell. Hombre, que és la millor paraula de totes. Tongo! No, jo votaré al SIAC. Sí, perquè m'ha agradat molt. L'altre no me'n record? Ah, sí, Corsacà. Has votat qui te'n recordaves, que no era teva. No, però no mai bé amb això. Hauríem de dur un rànquing. Jo duc 2 bits, un que me'n record i un que no. És un acudit informàtic. Sí, però és que seria només un bit. És igual, deixem les informàtiques perquè així sí que haurem de menester tranquimacins. La paraula és 1, 2, 3,
Atziac. Vale, que ha sortit Atziac. També m'agrada molt Infaust. Infaust és molt xulo. Però que no sabem què vol dir. Infaust. Mem, que mo mare diu que no me despedesc, així que direm que això han estat les Indòmites, que hem fet les Indòmites, nosaltres som moixents mentals, hem estat molt bé, moltes gràcies. No, jo crec que hem estat estupendes perquè han tocat tot. Els atacs histèrics. Mos han tocat, mos han pegat, hem insultat com a 7 milions de persones. Així. Colors. Així la babalà. Crec que sí. Però hem estat, nosaltres que hem estat? Mister Esperenque. Això ho hem de pensar. En rock negre. A l'altra banda de Forcefield hi ha la Joana Maria Borràs, que diu que a banda d'existir és una diva, perquè si ella no se posa en el títol no mos escolta ningú. Sí, i a més vull d'ungles de moixa. Farem un RMLSTP d'aquells de... Hola, soy Joana Maria. Ai, no, més com escarrufat, perdó. Jo he estat en Joan Ciberxip, amant de l'empadrí robot androide, aquell, tu! Aquest són jo. I hem estat molt bé, moltes gràcies. Mamà, un beset i un beset, perquè punyals, ja això hauríem de dir més coses, però jo crec que ens podríem anar amb una cançó. Ah, sí, com se titula la cançó? Se titula... És una cançó meravellosa, perquè ja no la podríem posar abans, perquè ja anem de subidon, i aquesta puja un poc més, que és Breathe, featuring Demi Mark, amb Axel Erfr. Aquesta està publicada sota llicència Creative Commons d'atribució, així que es gai carinyo, me debes dos bes de 2 temporades. I sona, saps que sí? Adéu. All I know is you, Jaquita. All I know is we, Jaquita. All I know is you, Jaquita. Running back. Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Don't keep talking, pray that I lost it. I keep it cool, my attitude stay frosted. And I'm intending to bring a revolution. There far too many problems to far few solutions. So let's march towards the hills. Let's march with the dreams to be fulfilled. The better planning I'm making is unbound. Letting out the future is hard to me still. And all I know is I just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is we just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is I just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is we just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is I just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is we just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is I just need a breathe. All I know is you just need a breathe. All I know is we just need a breathe. All I know is you just need a breathe.
We'll be right back.